Des del dia 19 al 23 del passat mes d'abril es va dur a terme el Campionat d'Espanya de Rítmica. Les gimnastes del Club Vallès de Rítmica de Cardedeu han obtingut resultats molt bons, destacant per sobre de la majoria de participants. Per això, des del club han preparat una petita sorpresa a les gimnastes. La diferència és l'organització, perquè, per exemple, vas a una competició d'aquí a Catalunya i no té res a veure amb un Campionat d'Espanya, la decoració i tot, i com impacta. Tu entres en un Campionat d'Espanya i et quedes superimpactada, les jutges, la decoració i tot. En canvi, aquí a Catalunya no és tan impactant. A mi lo que me pasó es que el entreno de antes me bloqueé, entonces no me salía nada y me fui a Pamplona llorando y no me salía nada, pero luego en Pamplona te mentalizas que vas ahí a disfrutar, entonces a veces sale. A part de felicitar les gimnastes, l'acte també ha servit per rendir homenatge a les diverses entrenadores del club, que porten treballant durant mesos al costat de les gimnastes. I després comencem a practicar el ball i, bueno, depèn si estem en temporada de compes o no, practiquem unes altres coses, però normalment quan estem de compes practiquem només el ball. Durant la temporada sempre he fallat doncs, més al final, és el que més em posava nerviosa. Llavors crec que la meva dificultat era més al final i era com que tenia molta pressió en aquell moment, llavors era com pensar i llavors fer-ho. I llavors pues, ja està, bàsicament és això. Ara, el Club Vallès de Rítmica de Cardedeu està preparant-se per les següents competicions.